Nosaltres aspirem a que el canòdrom esdevingui una de les principals puntes de llança amb innovació i amb creativitat cultural de la ciutat. Un espai emblemàtic, un espai de referència que ha de servir per, per apropar els creadors, els artistes, per posar-ho al servei de tots aquells que estan començant projectes. Aquest projecte no podia funcionar si els veïns i veïnes no eren també protagonistes d'aquest espai, no? de com en podien fer ús, també d'ús comunitari, i com la plaça, no? el propi equipament i els futurs equipaments que hi hauran en el seu entorn juguen no? i concilien eh, i treballen conjuntament.